És la primera vegada que el padrí de la nina de 10 mesos declara als jutjats. Avui s'ha limitat a ratificar-se en el que va dir davant dels investigadors de la Policia Nacional quan el detengueren. Aleshores va explicar que va recollir la neta a la casa del seu fill des de les 7 del matí per dur-la a l'escoleta. Pel camí, però, es va despistar perquè, segons va dir, s'havia aixecat molt de pressa i no havia pres cafè. Aleshores va anar a una cafeteria a berenar, va aparcar el cotxe sense adonar-se que la nina estava a dins. 15 minuts després va tornar a agafar el vehicle per anar a casa seva i de nou no es va adonar de la presència de la petita. Durant tot el dematí va fer diverses gestions. Des de les 4 del capvespre li va telefonar al seu fill per dir-li que la nina no era a l'escoleta. Ell va dir que va adonar-se en aquell moment de l'oblit. Va anar a cercar la menuda que encara era dins el cotxe i la va intentar reanimar, però ja no va ser possible. L'home de 56 anys va dir que és molt oblidadís a les qüestions personals. El metge forense que el va veure, però, va determinar que no té cap patologia. L'home està imputat per un delicte d'homicidi imprudent. El seu advocat ha dit que demanarà l'arxivament de la causa.